Us presento a Ferran Civit, un xic molt eixerit de l'Espluga i com a representant de l'Associació Catalana dels Drets Civils. Gent de Miravet i gent de les Terres de l'Ebre, moltíssimes gràcies, primer, per organitzar aquest acte i, segon, per omplir aquest espai amb tant de compromís, amb tanta valentia i tanta solidaritat. No només amb tots els familiars dels represaliats, sinó també amb gent d'aquí del costat, de Xerta, que ara ho estan passant molt malament. Per tant, jo us demano, primer de tot, un fort aplaudiment per gent que ha donat el compromís, que ha donat la seva llibertat i la seva dignitat per tots vosaltres. Començant per la Carme Forcadell, continuant amb tots i cada un dels que estan a les tres presons a Madrid, a la Meseta, com deia l'alcaldessa, i els que tenim ara mateix a l'exili, a Bèlgica i a Ginebra. No en tingueu cap mena de dubte, perquè el que volen fer és un laboratori de repressió. Ho vam provar l'1 d'octubre. Suposo que aquí hi ha gent de la Ràpita que us ho podrà dir. Però no tingueu cap mena de dubte que nosaltres ens en sortirem, perquè ens volen escapçar com a poble i es pensen que si escapcen l'Oriol, que si escapcen la Carme, això s'ha acabat. Doncs no s'ha acabat, perquè aquí veig moltes Carmes, veig molts Oriols, veig moltes Meritxells, veig moltes Anes, veig moltes Clares, veig molts Carles, molts Jordis, molts Josep, molts Raüls, molts Lluïsos. Us veig a vosaltres, que sou el poble. I com que això ho fa el poble per al poble, només el poble salva el poble. I no en tingueu cap mena de dubte que nosaltres, com l'Associació Catalana de Drets Civils, que només hem nascut per desaparèixer com més aviat millor i que no volem que cada setmana s'incrementi el número de familiars que participin d'aquesta associació, perquè aquesta setmana l'hem incrementat, per desgràcia, amb la participació de la família de la Carme, de la família de la Marta Rovira, fa dues setmanes amb la família d'Anna Gabriel. Us vull demanar, primer de tot, una coseta. Confiança. Són moments molt tristos, per una banda, i de molta ràbia. Us demano confiança i calma. Segurament ningú ara mateix té clar què fer. Per una banda, perquè tots tornin a casa, per treure el 155, perquè la gent que té causes obertes, com tenim aquí el Lluís i molta altra gent, se'ls hi freni. Però alhora també com poder fer la República i treure el 155. Ningú ara mateix té la solució, perquè la solució la tenim entre tots nosaltres. Per tant, us demano confiança, calma, entre tots plegats ho farem, perquè si no ho fem tots plegats no ho farem. Ni tindrem república, ni tornaran els que han marxat entre nosaltres. Recordeu sempre una cosa, i això enllaça una mica amb el que deia l'alcaldessa i el que deia l'Oriol Junqueras. Mai havíem arribat tan lluny i mai havíem estat tants. Per tant, no en tingueu cap mena de dubte, perquè aviat tindrem Free Junqueras i tindrem Free Catalunya. I tindrem llibertat per tots i cada una de les persones d'aquest país. I espero, desitjo, anhelo, somio i treballaré, i espero que tots nosaltres ho fem plegats, perquè això va de naltros, de naltres. Va de tots plegats, de que ho fem possible. Perquè avui estic aquí amb tots vosaltres, però sabeu que hi falta una persona, que es diu Carme. Jo no vull tornar a venir aquí un altre dia i que ens falti Lluís. Sisplau, fem-nos dignes d'aquests moments tan transcendents, fem possible un país lliure fet de persones lliures i treballem plegats. Treballem plegats. Que aquesta ràbia la transformem en creativitat, que aquesta indignació la transformem en il·lusió i només d'aquesta manera ens en sortirem. Tots voldríem ja una república, doncs haurem d'esperar-nos una miqueta més. Però no en tingueu cap mena de dubte, que tots plegats ho aconseguirem. Moltíssimes gràcies, gent de l'Ebre, moltíssimes gràcies, gent de Catalunya, moltíssimes gràcies a tots plegats, perquè ho feu molt i molt bé. I no en tingueu cap mena de dubte, guanyarem, perquè tenim la raó i, sobretot, perquè us tenim a vosaltres.